Quan tenia 12 anys això, doncs jo volia ser pintor, i el meu pare em va dir que endavant. Ho veien tan clar, deia, aquest no farà res més. Però el que diu, de la forma que ho diu, no farà res més. Em van veure de seguida que seria això. I llavors em van dir, tens una, allà mateix on te tinc jo ara el taller, tens una habitació allà dintre de tot, aquella serà el teu taller. I vaig començar allà. I esclar, pintava tots aquells paisatges per allà. Tots aquells paisatges, tot allò, 12-14 anys, fins als 14 o als 15 anys, feia tots aquells paisatges per allà, ho vaig pintar pràcticament tot, a la meva manera, perquè no tenia referència. Després, la referència que vaig començar a tenir un contacte amb hi venia un senyor que és de Figueres, que se'n diu un Quimbec, de Careda. Aquest senyor dibuixava molt bé, i jo quan el veia dibuixar per allà, bueno, m'hi acostava, i era el més a prop que tenia. I, esclar, aquell senyor, quan el veia dibuixar, jo pensava, hòstia, poc ho sabràs mai de dibuixar com dibuixa aquest home. Era un gran mestre del dibuix. I quan tenia 17 o això, jo llavors m'anava al Museu del Prado cada fi de setmana. Agafava el Costa Brava, a Figueres, dormia a la nit, al dematí anava al Prado a estudiar els que m'agradaven. Goya, Velázquez i aquesta gent. I així vaig estar una bona temporada. I després, quan vaig començar a aprendre el que era l'art i vaig tenir una altra visió, em vaig espavilar una mica més, doncs llavors vaig conèixer el Dalí, que el tenia més a prop, no? Però esclar, aquest tio sempre era fora. Aquí no hi havia museu, no hi havia res, un home que volava por ahí. I d'això, llavors, quan em vaig conèixer, em vaig convertir al surrealisme. Vaig començar a fer surrealisme fins a l'any 73. Vaig fer 5 anys almenys de surrealista i allà vaig aprendre molt. La veritat és que aquí, en el camp del surrealisme, vaig aprendre molt. Em vaig donar compte que havies de fer un camí personal. Llavors, em vaig donar compte que me faltava molt d'ofici i vaig tornar al clàssic. Llavors, a estudiar tots els italians del Cinquecento i d'abans, com l'Ocello, la Francesca, tota aquesta gent. Tots aquests els vaig estudiar durant 7 o 8 anys. I a l'última hora vaig anar a Milà i vaig fer uns estudis de Leonardo da Vinci, que era el que més me flipava. I quan vaig acabar aquests estudis, tot això, em vaig donar compte que noi, dic, ara has de ser tu. Vaig agafar un esquelet, el vaig desmuntar tot i aquelles peces, totes aquelles peces, les vaig, a veure com ho diré, desproporcionar a nivell, a escala matemàtica. I ja tenia un estil, ja vaig aconseguir un estil, però aquelles figures em van portar a el que estic fent ara. Allò va ser com un camí que em van encaminar fins al que faig ara, tot i havent abans estudiat tot el cubisme, perquè en Picasso a mi és el que més m'agradava, sobretot el cubisme m'interessava molt. El surrealisme també, però el surrealisme era massa automàtic i jo ho volia dirigir, saps? Volia dirigir l'assumpte. Era molt automàtic, et sortia del subconscient, saps? El que és el surrealisme. I jo volia una cosa més pragmàtica. I em vaig ficar dintre del cubisme, i el cubisme és el que em va obrir les portes. Jo veia que els moviments més interessants de tota la història de l'art, per mi, era el surrealisme, els més intel·ligents, el surrealisme i el cubisme. Primer cubisme i després surrealisme, en segon plan. Perquè el surrealisme està molt bé, però és que el cubisme és emoció i pragmatisme, és molt pragmàtic. I això m'interessava molt. I llavors aquí vaig dir, cony, doncs ara què has de fer? Els fragments tan petits, com que no es poden fer més petits, doncs ara aquí què tinc que fer? I vaig començar a remenar i a fer a mils de dibuixos per veure si matemàtiques i arquitectura, ho feia tot. A veure si podia entendre, perquè jo veia que allà hi tenia el meu punt de partida. I sí, el vaig veure. I llavors què vaig fer? Doncs entrar dintre de la matèria, una imaginació microscòpica i una visió, i llavors entrar dintre de la matèria i pintar aquell realisme de dintre de la matèria cap enfora.
I llavors em vaig donar compte que tot estava connectat. I això m'ha obert uns camps que no me falten mans. No podré fer-ho tot. Me falten mans ara. M'han obert unes portes per tot arreu. No és una visió de 360 graus, no. 360 més 360, més 360 i més 360 per sota. Vull dir, és esfèric. Jo estic en el centre i ho veig tot, per darrere, per davant. Quan estic treballant és com si estigués connectat amb tot i veig com funciona a la meva manera, veig com funciona i com se va movent totes les coses. I per això no hi ha arrepentiments en l'obra. A l'interior i a l'exterior hi ha unes connexions. És aquí on jo estic ara. A veure quin llenguatge té la quàntica, els quantos, el més petit de fora, quin llenguatge té amb els que jo tinc a dintre. És aquesta la connexió. Aquí hi ha un llenguatge de realitat. Aquesta és la pura realitat. Que aquesta realitat que no veiem, que pensem que no hi és, doncs aquesta és la pura realitat.